Hola a tothom, què tal? Com anem? Soc la Maria Buch de la Shiny, youtuber del canal Malaya, i avui vinc a parlar-vos del Reimagina't. És un concurs que tracta de fer vídeos lliures de sexisme i que està fet i dirigit a joves entre 12 i 16 anys. L'Observatori de les Dones en els Mitjans de Comunicació impulsa aquest concurs, del qual l'objectiu principal és potenciar la creació de vídeos que tinguin una mica aquesta diversitat de gènere i sexual. Aquest any ens trobem ja a la 12a edició d'aquest concurs i enguany la temàtica gira entorn les xarxes socials. En els darrers anys hem vist com ha crescut moltíssim el moviment feminista, de fet només cal veure com s'omplen les manifestacions cada 8 de març, i això és perquè respiren aires de canvis a casa, aires de canvis als carrers, aires de canvis als instituts i també a les xarxes socials. És veritat que estem vivint temps de canvis, però ens hem de desenganyar. Vivim en una societat que és profundament patriarcal i, per tant, el mateix masclisme i la mateixa LGTBI-fòbia que ens trobem als carrers, de festa, als instituts, etc., també està molt i molt present a les xarxes socials. Perquè només són un reflex del que pensem com a societat. Llavors, us donaré unes quantes idees sobre les quals poden tractar els vostres vídeos. D'entrada podeu parlar de per què fem servir les xarxes socials, que són com una mica multiusos, no? Les utilitzem per xerrar amb els nostres col·legues i conèixer gent nova, passant per mirar els nostres youtubers de confiança, fins a un ús més de buscar informació o llegir o aquestes coses. També podeu parlar de l'accés a les xarxes socials, perquè malgrat ens sembli que tothom està hiperconnectat, no tothom pot entrar des de casa seu a Twitter o Instagram o YouTube. Quan ens van confinar i havíem de fer el curs des de casa, es va posar molt en dubte de si tothom podria seguir les classes igual. Per què es va posar en dubte? Doncs perquè no tothom té internet a casa, ni dades del telèfon mòbil, ni tothom té ordinador o un aparell electrònic com podria ser una tablet. Vol dir que la gent que està més connectada és la gent que té més possibilitats de fer-ho, ja sigui per recursos econòmics o perquè no tenen el coneixement. I més enllà dels recursos econòmics o del coneixement, hi ha un altre gran què. És que estar present a les xarxes vol dir compartir el que penses, el que fas, com vius, etc. I que per tant la gent et miri i pugui comentar el que dius o el que fas. Això fa que moltes vegades siguis més vulnerable perquè t'estàs exposant i estàs exposant la teva vida. Creieu que tothom es sent capaç de poder fer això i que tothom té el luxe de poder fer-ho sense cap mena de por? Quin és el preu que es paga després? Què podria fer que hi hagués gent més diversa amb diferents accents, cossos i capacitats a les xarxes socials i com podem aconseguir-ho? Una altra idea que us dono és que reflexioneu al voltant de quina imatge volem donar quan pengem una foto, un vídeo o qualsevol cosa a les xarxes socials. Busca el mateix un influencer amb milers de seguidors que els nostres pares o que nosaltres quan pengem una foto? Quin és el nostre objectiu? Popularitat? Autoestima? Caure bé? Conscienciar? I també podeu reflexionar sobre el fet de si creieu que hi ha gent que no entra a dintre de la roda de les xarxes socials pel simple fet de ser diferents. Entrar dintre d'aquests estàndards de bellesa que diuen que hem de ser guapos, que hem de ser prims, que hem de ser rossos, amb els cabells llisos, etc. El quart tema va relacionat amb això últim que hem dit. Quins són els estereotips que es reprodueixen a les xarxes socials i com nosaltres podem produir alternatives o els podem canviar directament? Si obrim les xarxes socials, sobretot Instagram, l'eina del postureig, ens trobem amb un pou de gent guapa, bonica, passant-s'ho bé, contenta, prima, hetero. Això us dona un peu a parlar d'un tema que a mi m'encanta, que és la manca de referents. Perquè no et pots emmirallar amb ningú si ningú és com tu. Llavors, davant d'això, tens dues opcions. Buscar-los, perquè en realitat sí que hi són, l'únic que estan invisibilitzats. O esdevenir tu el referent. El tema que podeu tractar és qui té més visibilitat a les xarxes socials i per què. I qui ho decideix? Qui té més likes? Qui té més seguidors? Sembla que tothom que pengi contingut a les xarxes socials té les mateixes possibilitats de tenir èxit. Però és realment així? Això va en relació amb el que hem dit abans de la manca de referents, perquè no és tan fàcil posar-te davant d'una càmera i explicar qualsevol cosa quan tu no tens un referent que ho faci, una persona que tu segueixis que ho faci.
Estic parlant de gent amb diversos orígens, amb diferents cossos i amb diferents orientacions sexuals. Entitats que no són normatives, que no entren dins del cànon, moltes vegades queden fora. Youtubers com la Ramya Channel i l'Antonio Yao, que fa poc va fer un vídeo sobre l'homofòbia i la transfòbia als pobles, que intenten trencar amb aquesta cosa que pesa tant, que es diu normativitat, fent vídeos i esdevenint referents per moltíssima gent. La idea que us dono és que tots som diferents i això és xulo, perquè cadascú, des del seu espai, des dels llocs on viu, des de les seves experiències, pot compartir-ho i això enriqueix la xarxa. Per exemple, vaig fer el meu vídeo sobre la meva experiència amb el cabell afro, no era només amb la voluntat de posar-me davant la càmera, fotre la xapa, penjar-ho al YouTube i ale. No, hi havia com un rerefons de mostrar aquesta diversitat. Igual que quan en Massin i la Hanan de Canal Malaya pengen un vídeo explicant qui són els amazics, ho fan amb l'objectiu de portar una mica de visibilitat a un poble que ha estat molt oblidat i que és molt poc conegut. I una mica amb la premissa que dèiem abans, no? Trencar una mica amb aquesta normativitat. Una altra idea que se m'acut ara és que podeu parlar de quins perfils us agradaria trobar a les xarxes socials. Hi ha una cosa que tenen les xarxes socials i és que ens permeten conèixer gent que potser d'una altra manera no les coneixeríem, no sabríem ni qui són. Poden seguir, per exemple, youtubers que viuen a l'altra punta del món i ens serveixen per conèixer altres realitats, sentir-nos identificats, empatitzar, compartir experiències, etc. La meva proposta és que penseu una mica al voltant de quin tipus de continguts us agradaria trobar quan obriu YouTube o Instagram i quin entreteniment volem realment. Poc més, família, us animo moltíssim a participar al Reimagina't, que penso que és un concurs xulíssim i esperem amb moltíssimes ganes els vostres vídeos. Si voleu saber-ne més, mireu el vídeo de la Laura sobre què compartim a les xarxes socials. Adeu!